Viu la setmana de Filmets amb l'emissió dels millors curts que s'han vist al festival en les darreres edicions. I dissabte 29, en directe, la nit de les Venus. La gala on competeixen més de 200 curtmetratges i podràs gaudir del film guanyador de la 48a edició de Filmets des de la teva butaca.